Això era un cine que l'any 1993, el 9 d'agost, dia del meu cumple, es va fer una escala NIFI. Una escala NIFI que cantaven por el twist de mi colegio. I això era el cine. Aquí hi ha la festa major i el cine de Sant Guim, Cine Plaça. Cine Plaça. I ara hi ha Càritas. I aquí hi ha tota la roba. Paro? Passa al grup. Paro?